molts altres més com anirien passant les anualitats, quina és l'idea de la conselleria, i dir-vos que en aquest cas com a responsable de l'Ajuntament de Manacor me n'he encarregat, com han dit en diferents ocasions, de fer saber la necessitat de quina és la solució tècnica que s'apunteja, i jo crec que ens hem emplaçat a fer una comissió tècnica entre l'Ajuntament i també en la conselleria i en els tècnics, per tal de saber com se podria resoldre d'una millor manera el travessar Manacor, i també he de dir que l'altre punt era el tema de la Via Verda. La Via Verda també s'apunteja com a solució, s'estan cercant solució, cercarà solució de forma paral·lela, cosa que he de dir que me satisfà, perquè era una de les coses que creiem i sabien que potser més resistència, no?, produïa entre la ciutadania. Jo crec que és necessari investir a la solució del tramvia de Llevant com travessant Manacor, i també la vallada com queda la solució de la Via Verda. Escoltades les dues peticions que ja se varen fer en la reunió que varen fer amb el conseller fa una sèrie de mesos, he de dir que estem contents des de Manacor, i ens hem emplaçat, com vos deia, a cercar, començar a treballar aquesta solució tècnica que transcorreria per passar ferrocarril, ens duria des de l'estació de Manacor fins a la sortida de Manacor. De fet, el projecte bàsic que ja se plantejava en el seu moment, recordem que a Manacor hi ha l'estació del tren com a tal, després hi ha un punt important que és l'Hospital de Llevant, que coincideix més o manco de vora l'auditori, i després, aprofitant el traçat urbà, just abans de sortir cap a Tadri, cap a Sant Llorenç, ja se plantejava l'estudi bàsic, l'aturada de baix de tot de Natxamel, de vora plaça Madrid.